Diversos dies de la setmana passada, els xiulets i els crits dels treballadors de Construccions Granero es van deixar sentir pels carrers de Cardedeu. Els hi deuen salaris i, de moment, segons els treballadors, els intents de negociació no han servit de res. El problema que tenemos es el siguiente. La empresa desde agosto del año, desde el 2009 no estamos cobrando salarios bien. Muchos retrasos y desde enero llevamos unos retrasos pues de un mes. Y ahora prácticamente nos deben dos meses y la empresa en ningún momento nos está facilitando el cobro ni facilitando tampoco la relación que tenemos con la empresa. La empresa no se reúne con nosotros, le damos facilidades de hablar con nosotros, no se presenta en el departamento de trabajo. El martes tuvimos una convocatoria con mediador y no se presenta, entonces no nos dejan ninguna salida. Els problemes a Granero, segons els delegats sindicals, van començar a finals de l'estiu amb retards en els pagaments, però des de principis de 2010 la situació ha empitjorat i a dia d'avui l'empresa ja deu dues mensualitats als treballadors. De moment, la vintena d'empleats han iniciat una vaga indefinida fins que aconsegueixin cobrar el que els deuen i seure a negociar amb l'empresa. Segons el comitè d'empresa, els problemes de liquiditat de Construccions Granero s'extenen ja també a proveïdors, a Hisenda i a la Seguretat Social. El mutisme per part de l'empresa és absolut.